O bé la fas en faves i carxofa, o poses batxoca, o poses conill, sofregís la carn. Bueno, no, mentira, el pimiento roig, que a Julio li agrada molt. Després li posa les faves i després va bullint fins que estiga cuita. I quan pega mitja bullideta, aboca l'arròs. A ojo, A ojo. Pues sí, perquè una bona paella es fa en els millors ingredients. Pollastre, conill i la verdura natural, com ha de ser. La batxoqueta, el pimiento roig, les carxofes, les pilotes... Pinyonet, canella, el panet i banyat de llet, un poc de xolivert, de les pilotetes, Una bona paella es podria comparar amb una bona família. El més important és saber quina és la mida exacta d'aigua i arròs i saber controlar el foc ideal per a que ni es quede caldosa ni s'acabe el caldo i es quede cru l'arròs. D'aquest equilibri perfecte ixen les bones paelles, les bones famílies. Paelles hi ha de moltes formes. Jo me quedo en la paella valenciana de tota la vida. De vegades se li pot afegir, per exemple, gambes, que no són ingredients propis de la paella, però que quan estan donen un sabor especial. Però després lo que me tires, me fiques una gambeta i jo... que pots. I fa que valga la pena haver pensat en canviar un poc la recepta original. És vi, no vull veure més. No, perquè... La beguda que acompanya a la família, o, bueno, a la paella, és també molt variada. És allò imprescindible. Sense ella no hi hauria manera de poder digerir-la. Un montángano de cervesa, y lo de esto sobra. Jo és que som més de vinet. Claro. Jo som més de vinet blanquet. Eres més pinoli. Com es diu, amor, això que m'agrada a mi tant? Marina Espumante. Marina Espumante. A Carola i a Rubén li agrada molt el Marina Espumante. La dolçor a la família la posa el postre, allò que per a alguns fa que el dinar valga la pena. Pot ser siga igual d'important o més que la pròpia paella. Jo preferís tots els postres, el que me dones bo. Una tarta de chocolate acabadita de fer. Sí? ¿Chocolate y agua? Hombre, claro. ¿A tu te gusta el chocolate, bueno? A mí sí. Casi todos los días le meto un trosset. Mira, t'abuelos dels meus. I si rematem amb un bon gin tònic, el dia passa de ser un simple diumenge per a convertir-se en una gran celebració, en família, com ha de ser. El millor d'una bona paella no són els ingredients, ni la manera de cuinar-la, ni tampoc la beguda, ni el postre o el gin tònic. El millor de la paella és poder disfrutar-la tots junts. Ai, sí, aquí deu saber que esteu quasi tots. Le traria un mal de peche. Ja ho apanyarà ja. Moltes vegades ens trobem amb ingredients que no ens acaben d'agradar, però així i tot ens la mengem. Altres voltes passa al contrari. Trobem a faltar algun ingredient que sí ens agradaria que estaguera. El difícil és trobar-se amb l'equilibri perfecte entre ingredients i gustos. Però no és impossible. Només cal obrir el nostre paladar i donar una abraçada al cuiner o cuinera que ha elaborat la paella, a qui demostra amb fets el que amb paraules ens ha contat com es fa una bona paella. L'amor ha esperat per vosaltres i heu sigut pacients fins que arribarà el moment. Ara heu de cuinar vosaltres la vostra paella i de segur que amb aquests consells sabreu fer-ho perfectament.